El Super Hàmster! Quin cansament, tu! Segons Cristiano Ronaldo, si tots els jugadors del Real Madrid estiguessin al seu nivell, l'equip de Zidane estaria a la primera posició. Quina humilitat, no? Els bons del Madrid han marxat. Potser en el vestuari passa alguna cosa que no hi entenem. Quina cosa? No ho sé, perquè no és normal guanyar tanta pasta i no guanyar partits. No m'agrada gens Cristiano Ronaldo. No t'agrada? No. Gens? Gens. Diries que és una mica Xoni? Sí, una mica cani. Xoni, però en chico, el cani. Jo no sóc molt futbolero, jo sóc del Barça perquè el Barça guanya, però jo quan el Barça no guanyava, pues no. He vivido muchas de estas. Crec que és una mica xulo, però no va desencaminat. En realitat, treballa força pel club i pel seu equip. Home, físicament reconec que és un noi que estava molt bé, però que va sobrant. A lo mejor sí, pero no me creo. Ho té molt cregut. Lo veo un poco arrogante, ¿no? Sí. Sí! Poder estar encara dins d'un armari i hauria de sortir. Li falta una mica de deixar-se anar. Soc del Barça. Quan? Molt. Qui t'agrada del Barça, tu? Tots. Tots? Tots. Tu faries amb tots? M'aniríem tots de festa, lo que surja. Depèn. El Messi le gusta? Lo ve guapo? Bueno, guapo, lo veo bueno. ¿Tendría vostè algo amb el Messi, un rollito? Hombre, yo a mi edad no creo. El Cuní, per exemple. Bueno, sí, este ya está más de mi edad. Home, Entre el Cuní i l'Arús, Pues el Cuní. quedi clar. Cuní, te mando un beso, molts petons. ¿Así? Sí!